Molt bé, gràcies Salvador, gràcies Ferriol. A les pàgines que segueixen, diu l'Ivan Armenteros a la introducció del llibre que avui presentem, i intentaré demostrar que, a desgrat de la crisi a la qual Catalunya va haver de fer front després del desastre de la Guerra Civil, la classe mercantil catalana va saber reorientar els seus interessos cap als nous centres de negociació andalusos, canaris i portuguesos, utilitzant Barcelona com a base des d'on organitzar les seves operacions. Tot i no ser nombrosos, els mercaders catalans que s'assentaren a la Baixa Andalusia i a les Canàries van destacar per l'habilitat amb la qual es mogueren en el nou marc de negociació atlàntica. L'experiència que havien acumulat durant els segles tardomedievals, quan competiren amb les principals potències marítimes del moment pel control econòmic i polític de la Mediterrània, fou, sens dubte, el valor afegit que convertí les seves empreses en pròspers negocis que els permeteren amassar grans fortunes que els encimbellaren en les elits polítiques i econòmiques locals. En no poques ocasions, esdevingueren peces clau per l'organització de l'explotació econòmica de les Canàries o per l'articulació de les xarxes ibèriques del tràfic negrer. I a tot això encara hi caldria afegir la seva participació en la primera colonització del Nou Món, on, tot i no ser nombrosa, la seva aportació va ser igualment qualitativa. Fi de la cita. Quan ara fa un parell d'anys l'Ivan Armenteros va guanyar la 7a beca de recerca a Ernest Lluch, el llibre que ara tenim entre les mans, que plasma tot això que acabo de llegir, manllevant-li les seves pròpies paraules, era un projecte engrescador, un esbós prometedor, però en gran mesura també arriscat i quimèric. I no pas o no només a nivell científic, pels molts interrogants que obria al seu davant, sinó també pels altres reptes als quals havia de fer front en paral·lel. Notòriament, la culminació d'una tesi doctoral sobre l'esclavitud a Barcelona durant el darrer quart del segle XV i el tombant del segle XVI, que, si bé té punts de connexió col·lateral amb el contingut d'aquest llibre, és una recerca completament independent. Que l'ara ja doctor Armenteros hagi estat capaç de coronar totes dues coses amb èxit és un primer indici, crec, de la determinació amb la qual fa i ha fet front a la recerca i als seus reptes. Durant un bon grapat d'anys he tingut l'ocasió de compartir i d'anar modelant amb l'Ivan de forma premeditada, perquè n'he estat la directora, però també perquè el seu contingut coincidia amb els meus propis interessos de recerca, la maduració de la seva tesi doctoral i els resultats de les seves investigacions sobre l'esclavitud a la Barcelona tardomedieval. I això m'ha permès assistir també, de manera privilegiada, però en aquest cas no pas de forma premeditada ni per part seva ni per part meva, sinó gairebé, diria, per generació espontània, a la gènesi i el naixement d'aquest projecte de recerca que ha acabat plasmant-se en aquest llibre i duent per títol Catalunya a l'era de les navegacions, la participació catalana a la primera economia atlàntica, entorn de 1470-1540. Generació espontània o detecció d'un buit i de la necessitat de recollir tot d'engrunes disperses, així com també d'intentar posar ordre, d'estructurar uns indicis que s'anaven manifestant, que anaven aflorant i que anaven reclamant insistentment la seva atenció, el seu interès i, en definitiva, la curiositat de l'Ivan en el marc d'aquesta cronologia a cavall dels segles XV i XVI que, més enllà de Vicenç Vives i del seu Ferran II, a casa nostra havia quedat relegada, convertida en terra de frontera o terra de ningú, en terra erma i orfe de llauradors, encara que pugui ser reclamada tant des del medievalisme com des del modernisme. Tot plegat perquè, a desgrat de Vicenç i del redrés ferranià, continua semblant, o potser podríem dir ja continuava semblant,
que, rere la Guerra Civil Catalana del segle XV, la guerra contra Joan II, que abasta de 1462 a 1472, només hi havia hagut terra cremada, crisi i ostracisme mercantil català i barceloní, decadència econòmica que, malgrat el redrç del rei catòlic, quedaria arreblada pel desplaçament cap a l'Atlàntic i cap a Castella notòriament, arran de la descoberta del Nou Món, del centre neuràlgic de l'economia europea o occidental. Enfront de tot això, enfront d'un Mediterrani obsolet que hauria quedat al marge, com Barcelona i com Catalunya, o com la Corona d'Aragó de manera més general, d'aquesta nova economia món i que hauria quedat relegat a una mena, aquest Mediterrani hauria quedat relegat a una mena de llac intern inactiu infestat només de pirates barbarescos. Els nous productes que compten en aquesta nova economia global són productes o mercaderies atlàntics, esclaus negres i sucre. Productes, entre cometes, si voleu, de producció, també entre cometes perquè parlem d'esclaus, de producció o que tenen sortida o que desemboquen al mercat atlàntic i des de l'Atlàntic. A les costes africanes, amb el tràfic negrer portuguès que es desenvolupa a partir de mitjan segle XV, i les illes on es posen en marxa les primeres plantacions sucreres i on s'experimenten els models d'explotació esclavista que després s'implantaran i es desenvoluparan en terres americanes, Madeira, les Canàries i São Tomé. Davant de la falta de recerca des de casa nostra sobre aquest període, sumada als a prioris historiogràfics tan assentats com poc fonamentats, com ara el de la radical exclusió del comerç, de la radical exclusió catalana del comerç amb el Nou Món, a l'Ivan Armenteros se li plantejava un panorama ben diferent del que, mica en mica, mentre s'endinsava en l'estudi de l'impacte a Catalunya o a Barcelona del nou tràfic negrer, s'anava trobant. La curiositat o la necessitat de descobrir per què hi havia tantes coses que grinyolaven li va permetre, mica en mica, avançar en el coneixement del poc que se sabia, simplement perquè no s'hi havia treballat ni s'hi havia parat esment, sobre la implantació o la presència catalana a Andalusia. En el coneixement del paper destacat que alguns mercaders catalans, barcelonins, van tenir en la colonització de les Canàries i en el descobriment també del paper que alguns catalans van tenir en terres americanes. No es tracta en absolut de fets inconnexos, sinó en molts casos de famílies d'una nova burgesia mercantil, diguem-ho així, d'una nova classe d'homes de negocis que poc tenen a veure, certament, amb l'oligarquia barcelonina medieval, que pugen a cavall de les noves oportunitats que se'ls presenten al davant amb l'obertura atlàntica i que les exploten. Es tracta, en certa mesura, d'una mena de nous rics, d'agosarats, que creixen amb les noves coordenades. Però no ens equivoquem tampoc. Es tracta de mercaders, de famílies, d'experiències forjades en l'àmbit mediterrani i que, precisament arran de l'experiència prèvia acumulada a casa nostra, des de la Catalunya mediterrània, estan preparades per fer el salt cap a aquests nous mons. Deia Bernat de Chartres, al segle XII, amb una frase que després va popularitzar Isaac Newton i que fins i tot ha acabat donant títol a un llibre de Stephen Hawking, però que ens pertoca recuperar i reivindicar aquí amb referents filosòfics medievals, que som nans damunt de les espatlles de gegants i que és això el que ens permet veure-hi més lluny, però no perquè siguem més alts, sinó perquè descansem sobre les espatlles d'aquests gegants. Per tot el que he dit fins ara, aquest llibre té dobles nans i dobles gegants.
Els primers gegants, encara que fossin simples gegantons minúsculs i desestructurats, són tots els treballs i indicis dispersos, totes les engrunes que el nan Armenteros ha anat acumulant i recollint i que, amanides i regades amb ingredients i condiments de pròpia collita, han fet que pogués veure més enllà des del capdamunt de les seves esquenes. Serien els gegantons Enrique Ote, Josep Maria Madurell, Maria Teresa Ferrer Mallol, Juan Manuel Belló León i un llarg o no tan llarg, potser, etc. de noms, entre els quals ara només he citat els que el propi autor esmenta directament o destaca a la introducció del llibre. Els segons gegants o el segon gegant és aquesta experiència acumulada, el valor afegit que deia l'Ivan en el fragment que us he llegit de la introducció, que els homes de negocis catalans havien tingut a la Mediterrània. I hem de dir homes de negocis perquè eren homes, malgrat el llenguatge que alguns titllarien de políticament incorrecte i malgrat que sovint la seva estratègia d'assentament i de consolidació local passés, no podia ser d'altra manera, també pel fet de teixir una xarxa d'enllaços matrimonials i familiars que implicaven el sector femení de les seves famílies. El segon gegant, doncs, seria aquesta experiència acumulada a la Mediterrània pels homes de negocis catalans, experiència que duria incrustats a les espatlles nans com els Biestrosa, els Morell, els Benavent, els Jové, els Soler, els Jorba o els Font, que, entre molts altres, protagonitzen el llibre. En un moment històric com el que vivim, on sembla que tot trontolla i on la manipulació de referents és fàcilment polaritzable en un o en un altre sentit perquè troba un terreny adobat pels populismes, calen treballs com el que ha fet l'Ivan Armenteros. Treballs de veritable historiador que és el que ha de complir la seva funció social evitant les manipulacions en el sentit que sigui del passat. Com tantes altres, evidentment, la nostra història també està farcida de priorismes i de llocs comuns que només es poden combatre amb rebatiments ben fonamentats en sòlids pilars d'investigació. I aquesta monografia és un d'aquests pilars ben cimentats que permet esquivar amb una recerca rigorosa molts esculls que poden semblar assentats però que en els fons tenen els peus de fang perquè són pura il·lusió i de vegades pura fal·làcia. No puc dir, ni diré, que l'Ivan Armenteros no ens digui res de nou, perquè no és així, ni molt menys, i se'n podria malinterpretar. Però és ben cert que el que fa l'Ivan és, i ho dic en positiu, obrir-nos els ulls a moltes coses que potser ja teníem al davant, però que, en gran mesura, ens havien passat desapercebudes. L'Ivan posa molts punts sobre is que ja coneixíem, però aporta una cal·ligrafia del tot nova. I el seu mèrit rau, penso, en la combinació de totes dues coses. La capacitat analítica de contextualització i de problematització que té i que demostra una vegada més aquí l'Ivan Armenteros es combina i encaixa a la perfecció amb l'ús d'una metodologia prosopogràfica que li permet reconstruir després, fins allà on és possible, les arrels i la projecció de noms i de famílies com les que ja he esmentat. Després d'una breu introducció, l'Ivan ens situa primer a la tardor de la Barcelona baix medieval en el context amb interrogants de la crisi i del suposat declivi del segle XV, de la Guerra Civil i de la possible recuperació econòmica. Posteriorment, ens passeja pel redescobriment medieval de l'Atlàntic, pel Mediterrani Atlàntic, fins a la incorporació de les Canàries a Castella. Acte seguit, ens posa en antecedents de l'organització de la nova economia atlàntica i dels seus dos productes fonamentals,
els esclaus i el sucre, abans de fer una valoració de l'impacte que l'expansió atlàntica va tenir a la península Ibèrica. I finalment, entra veritablement en matèria quan ens trasllada a la València i a la Barcelona d'arrels mediterrànies, ens permet entendre el seu respectiu rol i penetració al primer Atlàntic i ens comença a teixir la que és, penso, la seva gran aportació, l'entramat, imbricat en bona mesura amb el dels mercaders italians, que permetrà que alguns mercaders catalans surtin catapultats més enllà de l'estret de Gibraltar. Assistim en endavant, des de primera fila i amb tot detall, a la projecció atlàntica primer i cap al Nou Món després d'aquests mercaders o d'alguns d'aquests mercaders, no sense discutir o sense posar novament els punts sobre les is en relació amb la pretesa exclusió catalana del comerç amb Amèrica. No m'entretindré pas, ara i aquí, a entrar jo mateixa en massa detalls, però sí que voldria fer almenys referència sumària al cas probablement més paradigmàtic dels que posa en relleu i en evidència aquest llibre, el de la família Font. Des de Cádiz, el Puerto de Santa Maria, Sanlúcar de Barrameda o Jerez de la Frontera, els Font barcelonins establiren fermes i sòlides connexions amb Madeira i les Canàries i proveïren València, Mallorca i Barcelona d'esclaus negres, sobretot. Però, curiosament, o no tan curiosament, ho deia abans, fins als primers anys del segle XVI continuaren freqüentant també els principals centres mercantils de la Mediterrània oriental, com Rodes o Alexandria. En aquelles mateixes dates, alguns membres de la família, precedits pels seus negocis, s'instal·laren a Tenerife, on prosperaren a nivell polític i econòmic i acumularen propietats i grans fortunes. A més de Tenerife, també a la Palma i a Gran Canària. Finalment, des de les Canàries, Llàtzer Font, convertit lògicament en Lázaro Font, feu un salt cap a la conquesta, en aquest cas en termes d'expedició militar de les Amèriques, on la família, de fet, ja tenia interessos mercantils travats, almenys des de la primera dècada del segle XVI. La història de Lázaro Font és prou rocambolesca, o novel·lesca fins i tot, diria, com perquè l'Ivan Armenteros tituli el darrer epígraf del seu llibre, dedicat a ell, Aventures i desventures d'un català a Amèrica, Lázaro Font i la recerca del Dorado. No és la primera vegada que dic que, a banda de ser un honor, fer la presentació d'un llibre és una responsabilitat i podria ser fins i tot un compromís. Un compromís, certament, amb un autor a qui difícilment es pot dir que no, perquè, esclar, sigui com sigui, representa que se l'ha de fer quedar bé. Però he de dir que, en aquest cas, i per molts motius, no hi ha pas hagut compromís entès en aquest sentit, en aquests termes, sinó que la satisfacció i l'honor han passat de llarg per sobre d'això. Assumir la responsabilitat d'una presentació també suposa que s'ha d'intentar aconseguir, a més, quedar bé amb l'editor, suscitant fins a tal punt l'interès dels presents com per convèncer-los perquè comprin i llegeixin el llibre. En tot cas, quan això d'intentar quedar bé no es fa des de l'obligació, sinó des de la convicció, i no des del compromís, sinó des de la plena satisfacció, és veritablement un plaer i tot un honor. Perquè penso veritablement que ens trobem davant d'una d'aquelles obres destinades a fer forat, en un punt d'arribada i en un punt de partida, que hauran de ser de referència ineludible per medievalistes i per modernistes, per parlar de l'Atlàntic i per parlar del Mediterrani i del Nou Món, per parlar de catalans, per parlar de castellans, per parlar de portuguesos, per parlar de canaris. En definitiva, davant d'una obra que tindrà un abans i un després. Si aquesta obra és, a més, el primer fill
bibliogràfic, almenys, d'un autor, el seu primer llibre, i ha nascut, com us deia, de manera quasi espontània, crec que el seu valor és encara molt més alt. I per descomptat, pels meus vincles amb l'Ivan, no puc sinó afegir que la meva satisfacció és totalment plena. No em resta, per tant, sinó felicitar-lo. Felicitar l'autor, felicitar a tots aquells, la seva família, que de tantes maneres han hagut de patir també el naixement d'aquest fill bibliogràfic i, en darrer terme, però amb tots els galons del mèrit, penso que és de justícia agrair a la Fundació Ernest Lluch la valentia que va tenir fa 2 anys apostant per aquell projecte encara incipient. Espero que també vosaltres estigueu plenament satisfets dels resultats i, per tant, també a vosaltres l'enhorabona més sentida per haver volgut apadrinar aquesta criatura que avui bategem o presentem en societat i que inicia així oficialment el seu camí. Gràcies. Bé, doncs donem la paraula a l'autor. Ivan, com vulguis.